Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui, dia 8 de febrer, és el Dia Mundial de la Medicina Interna i hem pensat que, per què no, parlem de medicina interna. I avui, amb nosaltres, aquí a l'estudi tenim a tres professionals, en aquest cas, especialistes en medicina interna. Tenim amb nosaltres a la doctora Bea Villar, benvinguda. Hola. A la doctora Lluïsa Guillem, benvinguda, i finalment el doctor Joan Duran. Així que amb ells coneixerem tots els secrets de la medicina interna i potser comencem per la primera pregunta, la que és evident. En què consisteix l'especialitat de medicina interna? Bé, és una pregunta que sembla fàcil, però no ho és tant per explicar-ho. La medicina interna és una especialitat que el que tracta és el pacient amb tot el... de forma global, vale? O sigui, tenim dins de l'àmbit hospitalari, el que tenim són pacients amb múltiples patologies, vale? Una o més patologies agudes que són complexes i que requereixen d'un maneig multisistèmic, tant de tractament o de diagnòstic. Sí, potser aquesta serà la vessant més tècnica, però si ens n'anem a carrer, al ciutadà, quan, doctora Illa, a tu pregunten medicina interna, què és? Què els expliques? És bastant difícil d'explicar, no? Llavors jo dic medicina general i llavors diuen com de família. I dic, bueno, més o menys, però a l'hospital, no? I llavors et fan així una cara enigmàtica que no l'acaben d'entender i llavors habitualment dius, bueno, diagnòstics difícils i llavors, ah, Doctor House, i dic, bueno, més o menys. I l'altra cosa també els dic, bueno, pues això, gent que té moltes malalties o, per exemple, també l'àmbit de les infeccions també entra dintre de medicina externa actualment. Doctor Duran, si filem prim, quina mena de casos, quina mena de patologies us podeu trobar? Ha comentat ella Doctor House, però el Doctor House era una cosa... Sí, engloba molt. Exacte. Especifica'ns una miqueta o explica'ns què és el que... quina mena de casos podeu tractar. Bueno, ella, per exemple, les meves companyes han parlat de diferents àmbits, no? L'àmbit de l'atenció a la cronicitat i pluripatologia, que és a dir, que pacients que tenen moltes malalties, doncs exemples així més representatius, doncs, per exemple, serien la insuficiència cardíaca, coincidint amb insuficiència renal, és a dir, disfunció del cor i del ronyó a llarg plaç. Pel que fa, per exemple, a les infeccions, podrien ser infeccions de pulmó, que en diem pneumònies, o infeccions de ronyó, pielonefritis. I altres àmbits que també toquem, doncs, l'àmbit diagnòstic que han dit, doncs, seria, per exemple, el diagnòstic de càncers o patologies, doncs, que més o menys necessitin una rapidesa a això. M'agradaria destacar també les malalties trombòtiques, la trombosi de les venes, que en diem la trombosi venosa profunda, el tromboembolisme pulmonar, que seria quan migren al pulmó, també malalties autoimmunes com el lupus i el house, que diu is not lupus, i més o menys això seria un espectre, pues, si més no ampli, del que tractem. Doctor Villar, quan un internista acut a un altre especialista, quan derivem o quan sorgeix aquell dubte que potser es pot escapar o realment ja ha de ser molt més concret, i a la inversa, no? Quan un altre especialista s'apropa a un internista. Nosaltres, diguéssim, que som l'especialitat que tenim la visió global, no?, del pacient, i que podem fer els diagnòstics més redundants, no?, més sí, globals, no?, que veiem en el seu conjunt tot el pacient, però sí que requerim també de la participació d'altres especialitats, sobretot en el que són les proves diagnòstiques o quan volem aprofundir més en alguna malaltia, no?, que requereix un enfoc més fi, no? Llavors hem de requerir de la seva ajuda. De la mateixa manera, ells, com és algú que és potser molt més especialitzat o miren una part concreta del cos, no? Quan tenen pacients que són pluripatològics, que tenen moltes comorbilitats, també requereixen de la nostra participació. I també en coses concretes nosaltres també participem, perquè nosaltres, diguéssim, tot allò que és infecciós entra dins de la nostra especialitat, que sol ser un recolzament que nosaltres sí que donem a les altres especialitats, o patologia autoimmunitària també és una cosa que abarca la nostra especialitat. El contacte, doncs, és constant. És constant, sí. Avui en dia jo penso que anem cap a una...
ho direm, probablement més endavant, però és un treball en xarxa amb les altres especialitats, és el que és més beneficiós pel pacient. Parlàvem dels metges, però si anem a l'altre costat, en aquest cas amb els pacients, quan un pacient passa de ser visitat per un metge de família, aquella primera atenció en el CAP, a que el derivin a un internista? Bueno, hi ha diverses formes, no? Una seria quan no tens un diagnòstic clar, no? I al final a l'ambulatori es poden fer unes proves limitades amb bastant, no? Coses que no són ràpidament progressives perquè hi ha un temps d'espera. Llavors, si algú necessita un diagnòstic ràpid i no, amb les proves bàsiques no hi ha una certesa clara de què és el que té, això passa normalment a medicina interna per diagnosticar-se-lo abans possible. I després, probablement, doncs en el cas de tenir alguna malaltia en concret molt específica, no? Autoimmune, per exemple, o si ingresses a l'hospital amb múltiples patologies, que llavors, clar, si només et segueix el cardiòleg, només es mira el cor, i llavors no es mira tot l'altre. Llavors, si necessites ajustos de medicació que incloguin tot, també passaries a càrrec de medicina interna, almenys transitòriament, fins que tot s'estabilitzi, que llavors sí que ja es torna a derivar a primària. Aprofito que m'estaves contestant, després també us preguntaré la mateixa pregunta a vosaltres. Per què vas escollir aquesta especialitat? Jo vaig escollir aquesta especialitat per infeccioses, bàsicament, que és una mica el que m'agrada dedicar-me. I, bueno, sí, perquè em sembla interessant poder curar els malalts amb antibiòtics i que es posin bé, sí, sí. I tu, doctor Duran? Jo, bueno, a mi també m'agradava com a repte intel·lectual, perquè és una especialitat que el fet de la capacitat de poder-ho integrar tot i la complexitat de moltes vegades dels casos diagnòstica o de determinades malalties com les autoimmunes, que també m'agraden, doncs et suposa pues, un coneixement o una percepció de coneixement de la medicina molt gran. Entenc que dins de la medicina interna pots ser especialista en alguna, no sé com dir-ho, si bé... Sí, subespecialista. Subespecialitats, exacte. No m'oblido de tu. Per què medicina interna? Jo trobo que tenim una especialitat molt bonica, sobretot pel repte diagnòstic. O sigui, és molt bonic tenir el cas aquí difícil i desgranar fins que arribes a un diagnòstic, no? I jo també soc una miqueta del team de Lluïsa que m'agradaven les infeccions i llavors no tenim especialitat de moment d'infeccioses i llavors és qui vol fer la vertent d'infeccioses ha de passar per interna, però que la interna és molt bonica en quant al repte diagnòstic. Doctora Villar, les patologies cròniques són cada vegada més importants en aquesta societat. A vosaltres entenc que tenint aquesta especialitat us afecten. Com us afecten en aquest sentit la cronicitat de certes malalties? Jo crec que anem cap a una medicina cada cop més complexa, no? Que la població és cada cop més envellida, a la que se li fa cada cop tractaments, o sigui, no es limita tant l'edat, cada cop se'ls fa més tractaments, més cirurgies, tot és com a més complex i al final també cada cop viuen més amb més malalties, que és per això que comentava abans que és essencial que tots fem un equip multidisciplinar, no? I que se centri el que és l'atenció mèdica en el pacient, no? I que el pacient del que requereixi nosaltres treballem de forma conjunta. Penso que és el futur, o sigui, ens hem d'integrar i és en benefici del pacient, no? Que cada un aporti la seva visió. Si m'haguessis de definir, o potser ja no tant definir, donar el teu parer, com ha evolucionat la medicina interna al llarg dels anys? Comentàvem tot just quan començava el podcast que ells són uns metges joves, però que ja tenen experiència, però vosaltres com a especialistes, com heu vist l'evolució de la medicina interna? És veritat que potser no som les persones adequades, no? Perquè som la nova fornada d'internistes i els canvis es veuen a llarg plaç, no? Però jo el que imagino és que, o sigui, el disposar cada cop de més proves complementàries, és veritat que abans potser la medicina interna era molt més clínica, no? D'auscultar, de veure i d'intuir que podia tenir el malalt, i ara cada cop pots fer més proves, no? I s'ha sofisticat més. I també, com que cada especialitat ha avançat molt més en tractaments i en bueno, tota la medicina en general ha avançat, jo crec que cada cop és més difícil estar actualitzat al 100% de totes les coses, perquè al final doncs, la cardiologia ha avançat moltíssim, la neurologia també, llavors com a internista és un repte estar al dia no només de tot el que és específic de la teva especialitat, sinó de tot l'altre, perquè al final els teus malalts, a part de lo que
tenen molts òrgans afectats, no? Mm. Jo crec que això fa que pues, estar actualitzat sigui cada cop més difícil al llarg del temps, però bueno, en eso estamos. I lligat en aquesta pregunta, si parlem de cara al futur, m'agradaria, per tancar aquest podcast, que em donéssiu vosaltres una miqueta el vostre parer de quin és el futur de la medicina interna i del paper, en aquest cas, dels internistes. Comencem amb tu, doctor. Pues jo, sobretot, voldria remarcar el que ha dit abans la meva companya, no? És l'evolució, jo penso que és cap a una medicina multidisciplinar tots al mateix temps simultània, no? Que no un sol metge potser no podrà coordinar, o sigui, no podrà coordinar pues, tot el procés assistencial que suposa pues, l'atenció d'un malalt complexa. I crec que potser en un futur hi haurà equips al mateix temps de diferents especialistes que vellin per un mateix malalt o més, però precisament per això, per la complexitat d'estar actualitzat en moltes coses. Doctora Villà. Doncs penso que ens queda un futur de molta feina, penso que hi ha molta feina, penso que és essencial el paper d'un internista, perquè un internista també té el seu paper en un hospital gran on hi ha moltes especialitats, però és fonamental en el que són el paper dels hospitals comarcals. Allí, bàsicament, estan formats, o sigui, la plantilla que tenen allí és internista, no? I fan un treball molt pencont d'intentar actualitzar-se i portar aquí un malalt que té múltiples patologies i se va assessorant de la resta d'especialistes, però que si mires tot el territori, la majoria d'hospitals són comarcals, no? I allí és on està l'internista... La feina. Uh-huh. I per acabar, doctor Ollà, què eres tu? No, bueno, jo també penso com ells, bàsicament, i és veritat que jo crec que anem cap a un model d'assistència compartida, que és el que deia el Joan, no? Que l'internista potser com ajuntarà, no?, els altres especialistes i el malalt pues, serà vist per diversos metges a la vegada de cara a trobar el millor tractament per ell. Doctor Joan Duran, doctora Bea Villar i doctora Lluís Aguilà, moltíssimes gràcies per ser avui aquí en el Dia Mundial de la Medicina Interna. A tu per convidar-nos. No, doncs, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i, com ja sabeu, ens veiem i ens escoltem en un proper Com Podcast, que a vegades això costa, ben interessant. A reveure.